El curs passat vam fer un projecte sobre la roba perquè vam veure que la gent compra massa roba i aquesta roba ve de països molt llunyans. A més, la gent que fa aquesta roba no guanya gairebé diners. Aquesta roba es fa amb aigua i energia. Sabeu que a Xile hi ha un abocador de roba? A partir d'això, vam pensar una idea per ajudar al planeta. Fer un mercat de roba de segona mà a l'escola. Primer vam recollir la roba que ja no fèiem servir i la vam classificar entre adults i infants. A les persones que ens van donar roba li vam regalar aquest clauer fet amb impressora 3D. Després a l'Aula FAT van redissenyar la roba per donar a la roba una nova vida. Després van agafar silueta o vinil i podíem escollir el vinil del color que volíem. I aquesta és una de les samarretes que vam fer. Aquesta samarreta la va fer una companya meva que es diu Mo i a mi al dia del mercat em la vaig quedar perquè a mi em va agradar molt. Per donar més identitat al nostre projecte, li vam crear un nom i vam decidir que es diria Reestrén. I també vam dissenyar un logo per explicar-s'ho a tota l'escola. Fins i tot vam anar classe per classe per explicar la nostra idea i animar a tots. M'ha agradat molt aquest projecte on hem après molt sobre consum responsable, reutilització i treball en equip. Així que tu que estàs mirant aquest vídeo en casa, deixa de comprar roba i di-li a algun amic teu o a algun company que si et pot donar roba, així no contaminem el món. El projecte va culminar amb la celebració d'un mercat aquí a l'escola, al pati, i va ser tot un èxit. Els alumnes estaven superengrescats, va haver-hi molta participació de tota la comunitat educativa, van venir moltes famílies, inclús vam aconseguir que la gent donés tanta roba que tots els infants de l'escola es van poder emportar alguna cosa, encara que en un principi no haguessin donat. I també vam convidar a les teixidores urbanes de l'Ateneu Pau Picasso perquè en un futur volem que col·laborin amb nosaltres ensenyant-nos tècniques tradicionals com el ganxet, la modificació de roba, i combinar-ho amb tota la tecnologia FATX. Vam presentar el nostre projecte a la Fira FATX del CSIRE, va estar molt ben valorat, tot el claustre va considerar que el projecte va ser un èxit i per aquesta raó volem que sigui un projecte permanent de l'escola, sempre al curs i amb l'alumnat de quart.